Els bombers d'Olot, com a membres del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya, volem manifestar el nostre rebuig total a la violència. Condemnem la brutalitat amb què les forces d'ordre estatals van actuar contra persones diumenge que no únicament volien votar. Armes contra urnes. Violència contra il·lusió. La nostra opció és clara. La tasca dels bombers consisteix a protegir i defensar les persones. Diumenge ens vàreu trobar en diverses ciutats i viles de tot el país fent de mediadors perquè els nostres veïns i veïnes no fossin agredits. Com a amants de la democràcia, defensem la llibertat d'expressió i de pensament i reclamem que no es vulnerin els drets més elementals de les persones, tal com va passar el passat diumenge 1 d'octubre. Per això som aquí, per reafirmar el nostre compromís amb la gent i les llibertats. Però aquesta mobilització és de tothom. Nosaltres som aquí perquè també hi sou vosaltres. La gent ens agraeix i nosaltres els agraïm. Som un poble unit, alegre i combatiu. Naixem del poble, servim el poble. Per això ens estimem. Som diversos, no iguals. Per això ens volem lliures els uns als altres. Olotins i olotines, els bombers seran sempre vostres!